històric per la ciutat de Barcelona, que volem posar molt en valor i volem celebrar conjuntament amb tota la ciutadania. El que necessita la ciutat i el que necessita el port és un màxim acord, és la màxima entesa, és diàleg constructiu per buscar punts en comú que permetin que la ciutat tingui la millor relació possible amb el seu port, no? El que volem amb aquest acord és que aquest sigui un espai més endreçat, més obert i més ciutadà. En definitiva, es tracta de tenir un port integrat a la ciutat i que els veïns i veïnes puguin sentir que el recuperen i que el gaudeixen al màxim. La Fàbrica del Sol és un equipament emblemàtic de la nostra ciutat que històricament ha treballat molt amb el barri de la Barceloneta, el districte Ciutat Vella, però també a la resta de la ciutat, per promoure accions que fomentin la sostenibilitat de Barcelona. Hem tingut l'orgull de poder obrir-la de nou a la ciutadania amb un projecte renovat per incorporar moltes més accions que s'estan desenvolupant i perquè esdevingui un espai de trobada per la ciutadania que vulgui saber què pot fer i què s'està fent a nivell de ciutat perquè Barcelona sigui sostenible i, per tant, perquè Barcelona no s'acabi mai, i també que sigui el punt de trobada de totes aquelles persones que treballen cada dia desenvolupant projectes de sostenibilitat. Avui es reverteix una situació d'injustícia que havia preocupat molt els veïns i veïnes de Ciutat Vella. Avui es posa fi a un projecte especulatiu. Nosaltres teníem un compromís de que a Ciutat Vella no s'hi construïssin més hotels. Amb aquesta decisió recuperem un equipament pel barri, un edifici protegit perquè representava un patrimoni històric i arquitectònic de la Ciutat Vella, i això tornarà a ser de qui no hauria de deixar de ser mai, que és dels veïns i les veïnes de Ciutat Vella. Avui és un dia històric al recinte de la Model, al districte de l'Eixample, no només perquè tanquem la vella presó que hi havia aquí i la convertim en un espai ciutadà, sinó també perquè a partir d'avui començaran a funcionar aquí equipaments que són fonamentals per a aquest barri. La presó de la Model va tenir un significat ombrívol, va significar molt de dolor durant la dictadura franquista, i a partir d'ara tindrem un espai memorial per recuperar aquella memòria, la memòria democràtica, republicana, de moltíssima gent que va ser castigada aquí per les seves idees polítiques, però també donarem satisfacció a moltes necessitats del barri, perquè a partir d'ara es posa en marxa aquí un projecte participat perquè aquí hi hagi un autèntic pulmó verd a l'Eixample, perquè hi hagi equipaments culturals i sobretot perquè tinguem habitatge social. Avui el que fem és un homenatge a la rumba catalana, fem un homenatge al poble i a la comunitat gitana. Inaugurem dues mitgeres que fan és recordar-los quins són els orígens de la rumba i també quines influències ha tingut la rumba catalana. I per tant fem aquesta inauguració com una fita dins d'un procés de treball col·lectiu per recuperar la memòria de la rumba catalana, recuperar la memòria del Raval i posar en valor la cultura viva que tenim a la ciutat.